Estem a Ullastret, província de Girona. A veure el poble aquest medieval. No em preparo per No comprar. ho prepares, que és molt llarg. Mira, Roger, això. Encara no sortim. Per allà. Hi ha unes escales allà. Roger, dona-li la mà a la mama. Que hi ha cotxes. Adéu, Roger. A veure, vine aquí, vine aquí. Prou. Va, Vine aquí. Vine vale. aquí. No, Vine aquí. papa. Molt cansada. No t'estàs quiet? Cuidado, que passen cotxes. Allò, què? Aquí ja té. Allà. Mira. Tampoc em caic. Mira. Que xulo, que maco. I el restaurant ja el trobarem, d'aquesta part aquí. Pàrquing. A veure, deixa'm posar això. El año 899. Comtat d'Empúries. La història. No, papa. Ui, la mare de Déu. És una Tira el gos. Anem, Tira el gos. Anem. És una casa particular. Roger. No hi ha ningú. Tira el gos. No hi ha ningú. Són al mar. Bueno, la gent està a la platja. Hola. Roger. No hi ha ningú. Oh, la. Caracol, la. No hi ha ningú. Sí. Roger, sisplau. A darrere. Ja està. Cuidado, per allà. Tants que em diu. No, ja, sí, fins a les 2. Són la 1. Sí, mi frescor. Vaig anar a passejar el gos i vaig agafar 12:50. Restaurant ibèric. Amb una bici. Què? Música. Oh, aguanta, jo vaig per aquí. Jo vaig per aquí. No. Jo vaig per aquí. Ah, mira, ja està. El restaurant és allà. A les 2, tenim que anar allà. És aquí.
Ja ho sé per les figures aquestes. És allà. Cuidao, Roger. ¿Has de posar A la... aquí o allá? Oye, Ah, sí. Vinga. No, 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 sense la mà aquí. Doncs hem d'anar aquí, a les dues, eh? És aquest, mama. L'església de Sant Pere. Pots veure la... Ui, mira, anem per aquí, a veure. me compro una cosa y la cago en... Me compro una cosa grabada. Mira. Sí, bueno, ja. Vine, per aquí. Posa fort! Posa fort! Posa fort! Mira que està bé. Estic enterat, posa fort! Mira què ha dit. Estic enterat! Sí. Posa Què? Que no em va. Posa't, que no em va. Cuando llueve se moja, problemas sin pan. Roger, Roger. Per aquí hem anat? Per sí, per aquí és on hem vingut. Va, seguim per allà. ¿Aquí van a escuchar? No. Una escalera. Hola. És tot de piedra, com me gusta. Mira, la iglesia, Caracola. la plaça. Plaça Garbina. Voy a bajar por esto. Mira, l'església. Després ja faré fotos, perquè com que està el restaurant aquí al costat. Como lo de aquí, aquí, Ay, no. És la festa major del dia 10. Venga, ¿no? Me compra una. No, vine a casa quan jo vulgui. Vinga, acabat. El comportament. Vinga, tanta tonteria. No deixa de explicar res. L'església de Sant Pere. Sembla un nen. Pues després de dinar ens hem de fer la foto els tres, no sé com ho...
Sembla que no tenim cap foto, ostres. No, perquè no tinguis cap foto jo amb ell. Bueno, podem fer-ne després. Cap. No tinc cap foto. Posa't bé. Posa't bé, No vull tonteria. Podies entrar a la iglesia, eh? Podies a tu... Amb aquest nen, doncs què vols fer? Ara donarem la volta. Ai, que us sentiran Estic cremant. el vídeo com... Sí. Sentiran com encara hi en el vídeo, com no el talla el papa. Sentiran, però... Com és, a veure, Sí, nen. Sentiran, però... seguim per aquí, a veure... Molt bé. Llar d'infants, escola l'estany. Ajuntament. Clamen les coses. No la veré. Voy a dar un par de hostias, no? La mà bé. No vull que tornis a donar-me la mà. Va. Les campanes. No tengo idea. Anem per aquí. Nit. Dóna'm la mà, sisplau. No t'ho dic més, No t'ho diré més. Me da una hostia, ya sabes los dientes, no va a venir a ratito. Ahora sortir els dents a cop, que tu hi pegues, no el sento. No es nota, és el que, hombre, mira que se pone. Però no hi nada. Està comprovant ni el lateral ni sense lateral, Dones la sortida, Dones la sortida. Però sí, botigues no n'hi ha, no? És que és un poble... medio. La presó. No posava, que no ho Anem per aquí, per aquests carrers. A mi això de Pere m'encanta. Seguim per aquí, a veure on va. Jo... Que bé, no hi ha ningú, tu. A veure. Ull estret. Això també era una porta. Jo també. Mira un altre. Ara d'aquí un rato dinarem, Roger. Allà. Carrer Notaria, cap allà. Vols córrer? És que la mamà no coneix això. Cuidado con la volta. I després hi ha el poblat ibèric, que està a l'altra banda, que després quan baixem passarem amb el cotxe. Que està separat. Una papallona.
Això que representa, què és? Unes escaleres petites. Mira, escaleres petites. No hi ha ningú, ja estret, eh? Una escalera petita. La cova. Oh, le portes tirant això. Una cova. Un monstre. Vinga. Mira què posa allà. Carrer. De la creu. La creu. I aquí és el tu. És carrer, com has dit. Carrer. Bous. No li diguis. Bous, notes. I gallines amb sabates. Gallines amb sabatons. Correu, correu milions. Collons. Correu, Ha correu. dit collons. Milions, milions. Eh? Correu, correu, Caca milions. de vaca, que la mierda pasa. Caca de vaca, que la mierda pasa. Caca de vaca, que la mierda pasa. Ho sé. ¿Qué? Caca de vaca, que la mierda pasa. Caca de vaca, que la mierda Dóna la boca. Dóna. Mira, mira. Mira, i aquesta com es diu, no? A veure, anem fins allà. Ara tenim que anar cap allà. Ja sortirà per allà. S'ha acabat, s'ha acabat. Sí, sí, s'acaba el carrer aquí. Ara sí, llegeixes els carrers. No penso que caminis un minut. El típico de piedra, me encanta. Una asa heavy, una asa heavy. Un cotxe. Cotxe. Ja està. No va para allá. Ah, Vine, vine. ara ve un cap aquí. Aquí ya. No vayas a no de la fuerza. Ay, coche, no me está la pelota. Vine. Posa't davant. Mira, mira. Posa't davant. Bien, tío. Me agarran del papá, que yo sé pescar. Pero no que creo porque... ¡No supieras! ¡Ojalá que pierdan! ¡No! Y vienen... Seguimos. Per aquí van. Amb el
Era fusta. Dia reunió. Aquí és on està el restaurant que anem a dinar després. Y era fusta. Sí, podem anar a la iglesia, restaurant que vamos a comer después. Misiones. A veure, Roger, que ve un cotxe. Acabamos de comer en el restaurante Canquel de Ullastret, 66 euros, 2 adultos y un niño, unos platos que te cagas, muy bien, lo único son los mosquitos, pero lo recomiendo. Vamos a ver si vemos el pueblo ibérico de hace 2000 años, que está en el otro lado. Aquí em sembla que venen formatges. Venen formatges aquí, quesos. Es una muralla que envuelve el pueblo, da toda la vuelta. Y ahora vamos a coger el coche que está en el parking donde lo hemos dejado y al pueblo ibérico que está un poco más para adelante a la derecha. Es un agua que... Mama, deixa'm anar fins allà. Vull anar fins allà. Fins allà. Aquí está. Mira cómo está el parking ya. Fins aquí. Tía, ya está la autopista. Sí, por ahí vuelves a ir al puerto. Això és des de fora. Sí. Aquí sortim a l'autopista.